Bé, de nou amb vosaltres, des de Ràdio Vi, la Maria, i en aquesta ocasió des de l'exterior. Us volem dir que per als temps que ens venen hem de fer servir la màgia. La màgia. La màgia i les il·lusions. Aquí tenim un il·lusionista, Xevi, que ens mostra clarament com una llibreta que està en blanc, li fem una miqueta de màgia i ens surten colors. I si no fem bé la màgia del tot, ens surt en blanc i negre. Ja ho veieu. Blanc, colors i blanc i negre. Tot és qüestió de màgia, d'il·lusionistes i d'il·lusionadors.